El qui és la paraula es va fer carn i plantà entre nosaltres el seu tabernacle. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Al principi ja existia el qui és la paraula. La paraula era amb Déu i la paraula era Déu. Era, doncs, amb Déu al principi. Per ell tot ha vingut a l'existència, i res del que ha vingut a existir no hi ha vingut sense ell. Tenia en ell la vida, i la vida era la llum dels homes. La llum resplendeix en la foscor, però la foscor no ha pogut ofegar-la. Déu envià un home que es deia Joan. Era un testimoni, vingué a donar testimoni de la llum, perquè per ell tothom arribés a la fe. Ell mateix no era la llum, venia només a donar-ne testimoni. Existia el qui és la llum veritable, la que, en venir al món, il·lumina tots els homes. Era present al món que li deu l'existència, però el món no l'ha reconegut. Ha vingut a casa seva i els seus no l'han acollit. Però a tots els qui l'han rebut, els qui creuen en el seu nom, els concedeix poder ser fills de Déu. No són nascuts per descendència de sang, ni per voler d'un pare o pel voler humà, sinó de Déu mateix. El qui és la paraula es va fer carn i plantà entre nosaltres el seu tabernacle, i hem contemplat la seva glòria, que li pertoca com a fill únic del Pare ple de gràcia i de veritat. Donant testimoni d'ell, Joan cridava, és aquell de qui jo deia, el qui ve després de mi m'ha passat davant, perquè, abans que jo, ell ja existia. De l'abundància de la seva plenitud, tots nosaltres hem rebut gràcia sobre gràcia. Perquè la llei, Déu la donà per Moisès, però la gràcia i la veritat ens han vingut per Jesucrist. Déu ningú no l'ha vist mai. Déu Fill únic, que està en el si del Pare, és qui l'ha revelat. Reconec Jesús com la paraula viva de Déu? El deixo habitar en mi? Em deixo il·luminar per la seva llum? Crec de debò que sóc fill de Déu per la gràcia rebuda en ell? Aquest text em crida a la fe, a l'acollida i a una relació viva amb el Déu que s'ha fet proper. Exemple de reflexió personal. Aquest text em situa davant del gran misteri de la fe. Déu es fa paraula, llum, carn i vida. I em convida a acollir-lo no com una idea, sinó com una presència transformadora. No estic sol, Déu ha volgut habitar amb mi, enmig de la meva realitat concreta. Aquest text fa ressonar dins meu el silenci etern de Déu que es converteix en paraula, i aquesta paraula té un rostre, Jesús. No és una llum abstracta, sinó una presència viva, tendra, que em crida pel nom Jesús no és només mestre, és Déu fet carn que vol habitar amb mi.